Bé, bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, doncs, dir-vos que moltes gràcies per haver vingut aquí, no només perquè ompliu la sala, i va bé no tenir-la buida ja que estarem aquí parlant, tot i que també tenim molta gent que ho està veient des de casa gràcies a Ràdio Televisió Cardedeu, i aprofito per agrair la cobertura que ens estan donant en aquest acte, sinó també perquè que estigueu aquí o connectats des de casa doncs significa que teniu interès per conèixer la realitat de les persones amb discapacitat i teniu interès per posar el vostre gra de sorra per millorar aquesta realitat, i això doncs és el que ens permet anar avançant. Aquest acte que estem fent avui aquí, aquesta taula rodona, s'emmarca dins la Setmana Internacional de la Discapacitat que hem organitzat des d'ISOM, des de Viver de Belloc i des d'Amics d'en Biel. I bé, en acabar l'acte ja us explicarem les activitats que queden durant aquesta setmana pels propers dies. Ara, avui aquí, què farem, no? Què estem fent aquí? Doncs quan vam pensar en organitzar aquesta xerrada, pensaven o parlàvem de com les persones amb discapacitat es veuen limitades més enllà de les seves pròpies dificultats, no? Com sovint és la societat qui les discapacita encara més, no? Limitant les oportunitats que se'ls ofereixen o imposant restriccions a la seva llibertat de decisió, no? I ens preguntàvem quina llibertat de decisió tenen realment les persones amb discapacitat, i és aquesta la pregunta amb la que hem titulat aquesta xerrada, aquesta taula rodona, i a la qual intentarem donar resposta. Per fer-ho hem volgut convidar diverses persones, ja veieu que tenim una taula doncs ben plena. Amb nosaltres tenim a la Cristina Guzmán i en Cristian Castellà, no és el centre, que són persones amb una discapacitat legalment reconeguda. Llavors tenim la Glòria Horta, en José Antonio Andrés, la Mariluz Sánchez i en Manel Jané, que són en aquest cas familiars de persones amb discapacitat. Tenim també amb nosaltres l'Anna Cabot, que és psicòloga del Centre d'Educació Especial Montserrat Montero a Granollers, i l'Imma Carbonell, que és psicòloga a Viver de Belloc, amb gairebé 25 anys d'experiència en el sector. I també tenim amb nosaltres a l'Imma Liber, que ella és advocada a la Fundació Tutelar l'Esguard. Us he anat fent referència tota l'estona, no?, al col·lectiu de persones amb discapacitat, i segurament doncs cadascú es fa el seu imaginari, no?, i al final queda com persones amb discapacitat, no? Però de qui parlem ben bé, no? Doncs parlem de la Cristina, parlem del Cristian, no? Parlem del 15% de la població mundial, de més de 600.000 persones a Catalunya, prop de 30.000 persones al Vallès Oriental i prop d'un miler de persones a Cardedeu que estan reconegudes legalment, segons les dades de l'IDESCAT, no? Per posar-hi aquí una mica de materialitat. I parlant de la llibertat de decisió, no? També dèiem, potser que una mica genèric, no? De què parlem ben bé? Doncs parlem des de la llibertat de triar on viure, amb qui viure, triar el camí professional, triar si casar-se, tenir fills, votar a les eleccions, no? O fins i tot decidir què fer el cap de setmana o en què gastar-se els diners que guanyes, no? Coses que semblen òbvies que tothom pugui decidir, però que no sempre és així, i per diversos factors que ara analitzarem. La llibertat de decisió està influenciada per la societat, l'entorn més proper, la família, però també, no?, de manera més estructural per sistemes econòmics o el sistema judicial, i precisament aquest darrer àmbit, no, el sistema judicial, és pel qual volem començar avui, ja que precisament ens trobem ara en un moment de canvi de paradigma, no? Des d'aquest mateix 2021 s'ha iniciat tot un camí per passar de la via de la incapacitació, no?, que era el que fins ara s'havia dut a terme, un sistema més basat en el respecte als desitjos, a les voluntats i les preferències de les persones amb discapacitat, i donar-los més un suport centrat en la planificació personal i en la seva autonomia. Jo voldré començar interpel·lant a la Imma Liberg, l'advocada de Fundació Tutelar l'Esguard, perquè ens posi una mica de context, primer de tot, de què està passant ara mateix, no?, de quin paper ha jugat la justícia en la llibertat de decisió de les persones amb discapacitat i quin canvi s'està produint o es produirà futurament. Endavant, Imma, tot teu. Ah, ja està. Clar, és un canvi de paradigma i de llei absolutament recent, perquè és del 3 de setembre. Clar, les sentències que hi ha actualment encara són mínimes i encara tenim una mica de veure el futur com es desenvoluparà. Què ha passat? Fins ara, si llegeixes la legislació i l'exposició de motius de les lleis que han començat a sortir, tant l'espanyola com el decret llei català, què et diu? Que passem d'un paradigma de
un sistema de protecció, d'un sistema més paternalista de que la persona s'ha de protegir, a un sistema de dignitat de la persona en consonància amb la Convenció de la ONU que es va dictar ja fa anys. A partir d'aquest moment s'ha de tenir en compte que ja els últims anys es havia deixat una mica aquest sistema tan paternalista, perquè el Codi Civil de Catalunya, quan es va modificar el 2010, ja establia que tots els càrrecs, tant de tutela com de curatela, com de prodigalitat, s'havien d'exercir sempre en funció de la voluntat de la persona. És a dir, ja no es preveia que fos el tutor o el curador que pogués decidir per la persona. Es tenia de tenir en compte la seva voluntat, les seves preferències. A partir d'ara, del 3 de setembre, que va entrar en vigor el decret llei, és absolutament clar que el que prima i el que està per sobre de tot és la dignitat de la persona, i que la dignitat de la persona s'aconsegueix respectant la seva llibertat, la seva autonomia i la seva capacitat de decidir. I d'un sistema d'adoptar mesures de protecció amb aquesta persona es passa a un sistema de suport perquè aquesta persona pugui tenir els ajuts necessaris per prendre les seves decisions. Bàsicament aquest és el futur que tindrem. Clar, les sentències que s'han dictat des del 3 de setembre són mínimes i s'ha de veure com la justícia interpretarà aquesta nova legislació. Perquè, clar, en definitiva, els destinataris de la llei són els jutges i depèn de com ells els interpretin, es dictaran. Per ara hi ha sentències, sobretot la del Tribunal Suprem, que va ser la primera que va sortir, que va posar unes mesures mínimes. En canvi, hi ha el jutjat, sobretot de primera instància, suposo que per l'inèrcia dels anys que porten, que simplement s'han limitat a dictar una sentència amb una representació, amb una assistència amb representació, amb suport de tots els àmbits. Clar, per tant, aquí no es respecta potser tant aquesta llei, potser també és la falta de mecànica dels nous conceptes, de quines mesures adoptar, perquè fins ara era el jutge que decidia. A partir d'ara, doncs, el que són els psicòlegs, els treballadors socials, tindran més importància en els procediments perquè hauran de guiar una mica també el jutge a veure cada persona concreta quines són les seves necessitats i què és el que necessita. Més o menys un resum. Està bé, super resumit. Si hi queden dubtes, després ja anirem avançant. Sí que és veritat que insortia també és un tema que ha sortit recurrentment en xerrades i justament la que vam fer l'any passat també en motiu del Dia Mundial de la Discapacitat sortia que molts cops depenen les mesures, no?, o l'atenció que reps de la persona que tinguis al davant, que no hi ha com sempre un criteri objectiu. No sé si també ens hi trobem, no?, a nivell judicial i ara més que hi haurà aquest canvi de paradigma que es centrarà molt en la persona, no?, fins a quin punt la limitació o no dependrà del professional, en aquest cas de la justícia, que s'hi trobi davant d'aquell cas i d'aquella persona. Clar, evidentment que dependrà absolutament del professional i sobretot del jutge, però fins ara hi havia l'informe forense, hi havia els informes que s'acompanyaven. Clar, què feien? Dictaven una modificació total de la capacitat, s'havien de respectar la voluntat de la persona, però aquí la funció havia acabat. El jutge bàsicament valorava si aquella persona tenia un àmbit amb el que podia funcionar amb una curatela, és a dir, decidint ell conjuntament amb el curador que firmava i li donava suport, o una persona doncs, que es quedava sota la representació del tutor. A partir d'ara això no existeix. Clar, representarà un esforç molt més gran, perquè el que t'estan dient és que aquí s'ha de fer un traje a medida. Clar, no n'hi haurà prou ara amb acompanyar una documentació que et digui doncs aquesta persona presenta aquests problemes o aquestes dificultats, perquè les mesures no és allò de dir, bueno, doncs en l'àmbit econòmic ha d'actuar sota l'assistent amb representació. No, teòricament s'haurien de ser mesures molt més acurades. Aquesta persona doncs necessita aquest suport i aquest suport pot ser doncs acompanyant-lo, donant-li una formació, clar, són molt més detallats. I aquí serà una implicació molt forta per part dels òrgans judicials d'arribar a aquests extrems de concretar què realment necessita o no necessita una persona. Clar, en un procediment judicial, malauradament hi ha els mitjans que hi ha el temps que hi ha, i el jutge no coneix a la persona. Per saber què necessita una persona, potser necessites tot un procediment d'un temps per poder-lo conèixer. Per tant, què et diu? Que en el procediment judicial ara s'hauran d'acompanyar dictàmens mèdics i socials.
I clar, dependrà molt de la família, dels professionals que entrin, quan no sigui el propi interessat que demani, perquè després ell sí que ja sap què vol demanar, quan sigui un altre familiar o el Ministeri Fiscal que demani aquesta necessitat de suport, s'haurà de puntualitzar molt bé perquè el jutge es pugui fer una idea de la persona que té davant. Per això la llei també et diu que quan no sigui la persona que ho demani, en el procediment li has de fer un ventall de la seva vida, mirar quina ha estat la seva trajectòria, quins han estat els seus desitjos. A veure, malauradament sempre trobarem aquella persona amb un grau de discapacitat que ella no es podrà expressar, que no podrà dir què vol o no vol. Però amb el que és l'historial de la seva vida, si mai alguna vegada havia demostrat alguna preferència, què era el que li agradava, en base a tot aquest bagatge personal, el jutge ha de decidir. Clar, això vol dir molta més implicació per part dels òrgans judicials. Tu que estàs molt en aquest sector i molt en contacte amb els professionals del món judicial, creus que hi ha la suficient sensibilització com perquè es produeixi, no?, tot aquest esforç que dius que caldrà fer per part dels professionals? I a veure, si no la tenen, la tindran. Perquè, clar, vull dir, la llei és la que llei i ells apliquen la llei. Què hi ha de diferència? Dels jutges més joves, et trobaves que hi ha les sentències que dictaven d'una modificació total de capacitat, cada vegada eren menys i cada vegada tenien més tendència a fer modificacions parcials de la capacitat i posar la persona sota curatela. I, per exemple, en els últims anys, els fiscals també ja et reclamaven, quan et feien els informes, se't posava molt de relleu el conveni de l'ONU i, clar, hi ha un canvi generacional i els més joves venen ja amb aquesta idea de la dignitat i la llibertat de la persona. Esperem que sigui així. En tot cas, veig que hi ha una gran part d'esperança, no?, i d'optimisme, que sembla que anem cap a bé. També hi ha una part dificultosa, no?, i que també potser ens fa veure una mica de pessimisme. El que sí, sens dubte, és que continuarà sent una lluita, no?, lluitar pels drets de les persones amb discapacitat. Seguirem parlant amb tu, però sí que és veritat que volem donar una mica la paraula a tothom. I sovint qui queda en últim lloc són les pròpies persones amb discapacitat i aquí tenim ganes, doncs, de reivindicar-les com a primeres persones, així que vaig a parlar amb en Cristian i la Cristina, amb dues persones que treballen a Fundació Viver de Bell-lloc. Voldria començar amb tu, Cristina, perquè a Catalunya hi ha més de 8.000 persones que ara mateix estan tutelades per entitats i tu ets una d'aquestes persones, tu estàs tutelada per una entitat. No sé si ens podries explicar, Cristina, què implica, no?, què és això d'estar tutelada per una entitat? Estar tutelat, bueno, és un avantatge i una desavantatge, perquè tens un control, tenen un control econòmic, tenen un control a l'hora mèdica i també tenen un control a l'hora de sortir. Si, per exemple, tu vols sortir amb un amic, vols sortir amb un familiar, tens que autoritzar-lo a la fundació. Igual que a l'hora dels controls econòmics, per fer-te un ingrés o donar-te diners, pues, el tenen ells, la cartilla dels diners. I les visites metges, pues, tens que anar amb els tutors legals. I bueno, l'avantatge és que, bueno, quan necessites ajuda, ells estan allà. I hi ha persones que no tenen que no tenen l'ajuda d'una fundació i necessiten una ajuda i no la tenen tan a mà, saps? En el teu cas, Cristian, tu no tens una tutela com a tal, sí que vius en el teu pis independent i tens un suport, no?, però no hi hauria aquesta tutela. Si vols explicar-nos-ho també, ja aprofitaria per preguntar-te, i després m'ho diràs tu, Cristina, si alguna vegada, no?, heu sentit que no podíeu decidir per vosaltres mateixes alguna cosa, no?, i què us hagués agradat poder decidir que no heu pogut decidir. Pues yo vivo en un piso tutelado, pero no tengo un tutor todo el día. Tengo un soporte que es más o menos lo mismo que ha contado ella. Pero yo quizás tengo un poco más de espacio, ¿no?, de libertad en esas cosas. Lo único que yo hace 5 años que lo tengo
y llevo 20 en la empresa y a mí me costaba mucho aceptar eso, aceptar de tener un tutor, ¿no? Porque yo vivía con mis padres y mi madre y siempre ellos me han enseñado así, ¿no? Y ahora que lo tengo que hacer yo es como, ¿qué pasa aquí, no? Entonces he cometido muchos fallos económicos, en la empresa, ¿no? De meterme, de hacerme el vacilón, ¿no? Y ahora es cuando, desde que tengo el soporte, es como me están controlando, me están guiando, ¿no? Haciéndome una guía para el día de mañana poderlo hacer yo solo. Ya está. En el teu cas, no, el suport t'ha anat molt bé en molts sentits. No sé si tu, Cristina, i si vols tu també m'ho respons, Cristina, després, això que us deia, si algun cop hi ha hagut alguna decisió que no heu pogut prendre, no, i que us heu sentit limitats, i què us hagués agradat poder decidir? Doncs m'hagués agradat poder decidir on viure, o m'hagués agradat, no, que no hagueu pogut, si és el cas. Cap problema. A veure si no t'ho torno a repetir. Deia que si alguna vegada tu has sentit que no podies prendre una decisió, no? T'has sentit limitada a prendre una decisió, i quines coses t'hagués agradat decidir, potser? T'hagués agradat decidir on viure? Quines coses fins ara, no? Creus que no has pogut decidir, t'hagués agradat decidir? Sí, a vegades sí, m'ha passat alguna vegada, val, que a vegades són ells que tomen la decisió per tu, i no t'han deixat tomar decisions i pues, fan gonya, saps? I cabreja molt. I, bueno, però tens que acatar la sort, perquè són ells que tenen la tutela completa de tu i tu tens que... No puc fer res, saps? Ja m'agradaria a mi agafar i tomar totes les decisions per mi i sense acatar totes les ordres, perquè a mi soc una persona que no m'agrada que una persona decideixi per mi. Jo vull ser independent totalment, però no puc. Y yo cuando iba al médico no entendía por qué tenía que estar mi soporte delante, ¿no? Y al final comprendí de que si no puedo expresarme mal, pero me daba rabia lo primero, ¿no? De tenerla ahí, ¿no? De qué estás diciendo, ¿no? ¿Por qué no me dejas a mí? Hasta que comprendí de que primero tengo que calmarme, tengo que de esto, y entonces aprendí a guiarme un poco, y ahora ya me deja como más libertad en ese sentido, ¿no? Pero a lo primero no entendía. Així com ho he preguntat ara en negatiu, no? Situacions en què us hagueu vist potser limitats, no? A prendre una decisió, també sí que és veritat que en aquest canvi de paradigma judicial també hi ha un canvi de paradigma a nivell professional i cada cop es posa les persones més al centre, no? I els seus desitjos. No sé si teniu també alguna situació que volguéssiu compartir d'en algun moment en què s'ha posat per davant, no? La vostra voluntat, el que vosaltres volíeu, o se us ha preguntat, si teniu doncs, algun exemple que vulgueu compartir. T'ho torno a repetir, cap problema, Cristina. Dic, alguna situació, sí? Alguna situació en què s'hagi posat per davant el que tu volies, els teus desitjos, les teves voluntats, no? A l'hora de prendre una decisió, que potser hi havia diverses opcions, però se't va preguntar a tu què volies, no es va prendre la decisió per tu. Bueno, yo hace reciente, es que esto es muy reciente, ¿no? Yo tengo económicamente unos problemas y luego vivo solo. Bueno, ahora voy a empezar con un compañero, ¿no? Y mi compañero y yo estamos de acuerdo en hacer eso, ¿no? En poderlo tener. Yo creo que yo necesito hoy por hoy tener un animal, ¿no? Y me han cortado las alas porque... piensan que como yo no tengo dinero o me cuesta, esto ha sido hace poco, ¿no? Y entonces no me dan la oportunidad de demostrarles que no, que yo soy capaz, ¿no? Porque yo lo he tenido antes, yo he tenido un perro antes de estar en esta situación y yo lo he criado bien, ¿no? Y ahora que me corten las alas así, pues a mí me ha chocado, ¿no? Puedo entenderlo porque yo he pedido una ayuda, puedo entender lo negativo, ¿no? De ellos a que me lo dicen, ¿no? Pero a mí me da rabia, ¿no? Porque entonces no confían en mí. No tengo esa confianza porque como les defraudé en un tiempo
ahora no me dan esa oportunidad de yo poderles demostrar, ¿no? Y o sea, ahí es donde tengo un poco el cabreo, pero bueno, poco a poco. Vale, en mis sueños o las cosas que yo deseo, ¿vale? Nunca me ponen pegas, ¿vale? O sea, tener una fundación, lo que yo digo, tiene ventajas y desventajas, ¿vale? Pero siempre lo que me dicen ellos, si tienes ingresos, ¿vale? Vas a trabajar, tienes tus cosas. No las tienes, no tendrás las cosas que deseas. Es como yo, por ejemplo, quería carnet de conducir, llevo 5 años diciendo quiero carnet de conducir, quiero carnet de conducir. Si no tienes ingresos, no tienes nada. Por ejemplo, quiero un hogar, quiero mi independencia. Si no demuestras durante muchos años o el tiempo que lo necesitas, es cuando al principio decías, ostras, quiero irme a vivir sola, estoy cansada de este sitio. Hasta que tú no lo ves tampoco, es como al principio que dices, ostras, yo me quiero ir ya, pero hasta que no lo ves, hasta tú lo sientes, que dices, hombre, tienen razón ellos, y bueno, sí, nunca me cortan las alas, porque al fin y al cabo son cosas que me tengo que ganar yo. Posaves ara de relleu un tema que jo crec que és molt important, no? La part econòmica, com afecta també a l'autonomia de les persones i l'important que puguin tenir una feina, uns ingressos propis, no? Per poder desenvolupar el seu projecte de vida, no? Que és el que tu deies. Us faig preguntar als dos per acabar, perquè així donem pas a tothom. Vosaltres creieu que les persones amb discapacitat estan més limitades del que haurien? O sigui, encara estan més limitades a vegades del que la pròpia discapacitat potser limita? Yo creo que no, que si dan un voto de confianza, como en su día me lo dieron a mí, yo creo que pueden llegar a hacer más. Pero si cortan las alas del principio, ¿no? Si tú no le das una oportunidad, pues nunca va a crecer esa persona, ¿no? Creo yo, vaya. Yo creo que las personas no tienen limitación, pueden llegar a ser mucho más de lo que son y no. Bueno, no sé. Vinga, doncs anirem passant i després així obrirem ja una mica el debat, que en tenim ganes. Vull parlar ara aquí amb totes les persones que tinc aquí al meu costat, que és els familiars, no? Qui viu també de molt de prop i qui sovint també doncs, té molta responsabilitat en això de la llibertat de decisió, no? I que sempre hi ha a la ment aquest dilema entre el benestar, no? De la persona a qui estimo i la seva pròpia llibertat i el seu projecte de vida i la seva independència. Com deia a l'inici, però, les limitacions es generen per múltiples factors, no? Hi ha limitacions a vegades a la llibertat de decisió que venen imposades més aviat per la falta de recursos, no? O per l'organització social que tenim actualment. I no sé si vosaltres com a familiars us heu trobat en situacions en què el vostre fill, filla, germà, no? Germana o familiar no podia decidir, per exemple, què estudiar, no tant perquè no tingui la capacitat de decidir, sinó perquè les opcions que hi ha adaptades a la seva realitat són insuficients. Si voleu començar per aquí, fem una... Sí, estic totalment d'acord. En el cas del nostre fill, estàvem buscant situacions en les que poguessi ell estudiar... Per exemple, és un nano que té una capacitat bastant important en el tema dels idiomes i vam bellugar tot el tema de lo que és l'escola d'idiomes i tal i ens van trobar que hi havia moltes limitacions, per exemple, en aquest cas, no? O sigui, ell té unes capacitats, però dins d'aquestes capacitats que té ells no hi ha, diguéssim, els recursos suficients perquè ell pugui desenvolupar això. I aleshores, pues, clar, al final acabes pues, com en la situació d'ell, que ell està molt bé perquè està en una fundació, però després de diversos anys estudiant i tal, i veient que era com un cercle que no sortia d'aquest cercle, ara està, per exemple, pues, fent un curs, bueno, sí, un programa d'inserció laboral, val, per intentar veure si per aquí té alguna sortida. Però sí que és cert, sí, hi ha moltes limitacions. Jo crec que encara no estem preparats perquè aquests nanos puguin tindre un suport, no?
No sé, en el cas dels altres també, si us heu trobat a vegades això, amb limitacions més enllà, no?, de la pròpia discapacitat. Sí, sí. L'Albert, de totes maneres, sí que va acabar el, que era el que es feia abans de l'ESO. Ell va anar estudiant, té les seves limitacions i un cop ja no va poder fer res més, es va frustrar. I bueno, sí que ara està molt bé, està a la Fundació Belloc, està treballant, té, jo crec que si hagués continuat hagués arribat més lluny, però la frustració també és molt important. Sí, en el meu cas, és la meva germana, parlar d'estudiar és difícil, perquè tota l'estona estem parlant de discapacitats, però de discapacitats n'hi ha de moltíssims tipus i de moltíssims nivells. Jo quan escoltava l'advocada pensava, esclar, és una llei general per tots, però esclar, aquí poden haver-hi no sé quantes varietats o variacions, accents, perquè és que hi ha moltes... Sí, cada persona. Moltes tipus... Sí, però potser no cada persona, però ja, sí que hi ha tipologia, ja ens entenem, eh? I a més, en el cas de la meva germana ha estat de sort en aquest sentit. Ella, les coses que ha pogut fer i doncs les ha pogut anar fent. El que passa que ha costat en moments determinats i hi ha hagut moments de crisi i llavors això ha suposat que doncs es tingués que estar uns temps sense poder-ho fer, però finalment ho ha pogut fer. Però és evident que per la població en general de tota aquesta població, esclar, està claríssim que falten recursos a tots els nivells, no? Sobretot el tema de el que seria una formació professional de cara a poder doncs, fer una feina, perquè moltes d'aquestes coses comencen a tenir sentit, estudiar té sentit si després pots fer una aplicar-ho en algun lloc, una feina, no? Llavors, per aquí jo penso que sí, que evidentment que falten recursos, no? Us volia preguntar, no?, com a familiars, el que deia al principi, com es gestiona aquesta llibertat de decisió, no?, d'un familiar amb el benestar, amb el propi benestar, no?, i la necessitat de garantir el seu benestar, quines pors hi ha, no?, i com ho heu gestionat vosaltres com a familiars, i aprofito també per preguntar també si penseu sovint, no?, en com serà quan vosaltres no hi sigueu, com es gestiona tot plegat. Pregunta àmplia, però així us dono via lliure perquè xerreu. Bueno, nosaltres ara justament hem estat tot aquest temps mirant tot això, hem estat parlant amb diverses fundacions tutelars, no se sent, fundacions tutelars. Clar, nosaltres tenim molts dubtes, moltes preguntes, volem tenir reunions personals perquè, clar, ell ara està en una fundació perquè ell té Asperger i està en una fundació de Barcelona que cobreixen tant la part d'estudis com la part de lleure, i fan moltes activitats, inclús fan el projecte Espavila't, que li diuen ells, que és fer una setmana de prova en un pis tutelat, amb un monitor, i bueno, està molt bé. Però, clar, quan nosaltres no hi seguim, ell té dos germans, i nosaltres, clar, lo del tratge a mida és el que volem investigar, perquè, clar, ell, si s'ha d'inhabilitar que sigui en segons quines coses, el tema econòmic, per exemple, però que pugui tenir un consens entre els seus germans i el jutge o la fundació que ho supervisi, vull dir que les decisions es prenguin, però comptant amb tothom, inclòs ell, evidentment. I això és el que ara que l'explicació que ha donat, la veritat és que ens ha interessat molt perquè això és en el que estem ara, precisament. Sí, sí. Home, és clar que preocupa el futur molt, perquè encara que vegis que es va espavilant més o menys i que té... que ara nosaltres no comptem gaire, i això també és una tranquil·litat important, per ell també, perquè se sent més normal, en el sentit de que fa vida per ell, no? Però, clar, també té les seves limitacions, les qüestions econòmiques, les qüestions de medicaments, són les que em preocupen més a mi, sí, sí. I no hem mirat lo de la tutela
per això mateix que deia ella, no? Sempre pensant què és el millor per ell, no? Vull dir, ell té capacitat de decidir, sí, sí, bastanta, bastanta. I, què fas, no? Vull dir, sí, sí, preocupa. Bé, jo, la meva germana té 52 anys, eh? Jo crec que la mirada dels germans és diferent a la mirada dels pares, eh? Jo m'hi he barallat molt amb els meus pares, sobretot amb la meva mare, que me l'estimo molt i que tenim molt bona relació, però m'hi he barallat molt perquè jo sempre volia que la meva germana volés. La meva germana és deficient intel·lectual, o sigui, té dificultats per entendre segons quin... És molt autònoma a nivell de moviments. Ella pot viu al Poble Nou i treballa a les Corts i va sola. Ella, la que pren un recorregut, ho sap fer-ho. Però per ella, si va comprar una ampolla de Coca-Cola, pues li dius, porten una de 2 litres, ella diu que és de 20 litres, perquè veu un 2 i un 0, o sigui, no, les quantitats, els cèntims, etc. La meva germana està incapacitada, o sigui, amb la llei antiga, o sigui, la meva mare és la tutora, i en el testament dels meus pares figurem els dos germans com a futurs tutors. Ara no sé què passarà amb tot això, ja ens hi posarem i farem el que toqui, i em sembla bé que puguem fer-ho, no? Però jo el que veig és de que la mirada dels germans és... o sigui, jo volia destacar el fet aquest, no? que jo m'abrallava amb ma mare perquè la meva germana pogués estar en un lloc que fos gent com ella, i a més hem tingut la sort de que ha anat a petar en un lloc on tenen una mirada molt, molt integradora de la discapacitat, i per tant, perquè us feu el càrrec, fa poc vaig anar a fer una reunió com a familiar, però la meva mare està incapacitada i no pot anar-hi, i la reunió no la vaig tenir amb l'educadora que està al pis, sinó hi havia la meva germana i anem a estar parlant de les coses, i ella escoltava i decidia i li preguntàvem, vols fer-ho això? Sí, sí, sí. Però és que la meva germana, hi ha coses que sí que pot decidir, hi ha coses que no pot decidir, no? Llavors, jo penso que és molt important que hi hagin iniciatives d'aquest tipus que permetin el que se'ns ha permès a tots. Tots nosaltres, en un moment determinat, hem marxat de casa, perquè és llei de vida. O sigui, els humans som uns éssers que tenim una màxima dependència de la nostra mare al moment perquè estem a dintre, sortim, i la vida consisteix en créixer i intentar ser autònoms, o més autònoms possibles, no? Jo penso que ens hem d'anar apropant a aquest tipus de situacions. El que passa és que llavors, en funció de cada cas, s'haurà d'estudiar. Jo he vist la meva germana que al moment que va deixar d'estar vivint a casa els meus pares ha canviat a positiu. O sigui, era una persona que tenia unes alteracions emocionals de l'estat d'ànim molt, molt grans quan estava a casa, i ara continua tenint-ho, però la sintomatologia és absolutament molt més lleugera, molt més lleu. I això va ser possible el dia que meva mare no va poder més, ja, perquè la meva mare està molt afectada físicament, i quan ella es va veure incapaç de poder aguantar segons quines coses de la meva germana, doncs llavors va accedir. I la veritat és que els germans estem contents de que passi això. I de cara al futur, evidentment que, a veure, a vegades ve la meva germana a casa dels meus pares, un cap de setmana estem allà i tal, i se'n va sol al seu pis, jo la veig marxar i veig que baixa al carrer Muntaner, després agafar un autobús a la Diagonal i anar fins al Poble Nou i tot això, i dius... el cor et fa cosa, eh? Sí, eh? Però ella se'n va, perquè ella ha estat durant 15 anys llevant-se a 5:45 del matí, baixant aquest mateix carrer, anant fins a la plaça, un autobús allà a la Diagonal, anar fins a la plaça d'Espanya amb aquell autobús, agafar un tren i anar fins a la Colònia Güell, on estava el taller, el centre especial de treball que abans estava amb això. Per tant, hem de confiar, el que passa és clar, els vincles pares-fills són... Són molt forts i això costa molt de trencar, no? I jo ho entenc, però bueno, per això dic, i he començat dient, que la mirada dels germans és diferent a la mirada de pares, no? No sé si volíeu dir. Sí, i el futur, clar, ara està en un lloc que si ara jo no hi fos i els meus germans no hi fossin i ell estigués allà, evidentment, al meu cor hi hauria una pena, no?, perquè abans de no ser-hi, però en el fons estaria tranquil, perquè penso que pot estar ben atesa, perquè és clar, és gent que ho té clar. Aquest instint de protecció natural, no?, que com a familiars i encara més com a pares surt. No sé si voldríeu afegir alguna cosa més.
Llavors vaig amb l'Anna i l'Imma, que les hem deixat pel final, però tenen molt, molt a portar com a professionals, no, del sector, perquè ens hi hem introduït primer d'una manera molt tècnica, no, però sí que és veritat que no podem oblidar les conseqüències que tenen aquestes limitacions, no, a nivell personal i a nivell emocional, no? I us voldria primer preguntar què implica per a una persona, no, gaudir d'autonomia? Què implica per a una persona gaudir d'autonomia? Home, jo crec que ho és tot, no? Realment, jo crec que l'autonomia és el bé més preuat que tenim, l'ésser humà des de que neix, gairebé, fins que, no? Fins que som adults grans, vells, no? Ancians, que de petits ja ens ensenyen a ser autònoms, no? Fes-te el llit, pren les teves decisions amb el màxim que pots, no? És que és el que dèiem, que a vegades doncs, hem d'ajudar, hem d'acompanyar a prendre aquestes decisions, però en la mesura del possible, bueno, jo crec que és un treball que fem, no? I que és aquest acompanyament. I quan som grans, el mateix, no? Vull dir que arribem a grans i, ostres, qui no vol poder triar el lloc on viure, amb qui viure i o qui el cuidi, no? Realment. Vull dir que jo crec que ho és tot. I a partir d'aquí, doncs, bueno, amb aquests matisos, evidentment, hi ha coses que ni jo decideixo, vull dir que tenim coses que no les decidim. Llavors, doncs, a fer aquest acompanyament, de poder doncs, ajudar la persona a decidir el que millor és per ella, no? Evidentment, perquè hi ha coses que hem d'acompanyar amb això. Bueno, jo penso que l'autonomia, sobretot, el que dona és seguretat, no? També. Jo des d'un centre d'educació especial i també en contacte amb ordinàries, penso que els centres d'educació especial, si una cosa treballem molt, és l'autonomia, no? Perquè tota la part més instrumental la treballem, però perquè veiem que és amb el que es queden les persones, no? Sobretot, com deia el Manel, hi ha molts tipus de discapacitat. Estem parlant d'un perfil, però amb un centre d'educació especial i més amb el decret d'inclusió, doncs tenim un ventall d'alumnes molt variat i cada aula treballem des del seu nivell, però el que sí que dona és satisfacció i seguretat, no? I l'autonomia, jo penso. A banda que jo crec, vaja, hi ha nivells que és molt més fàcil, és el que parlàvem avui, no sé amb qui ho parlava, no? A nivell de lleure és molt fàcil, per exemple, no? El poder decidir si vols fer handball o vols fer futbol, o si vols decidir anar-te'n a la platja o no anar-hi. Evidentment, nosaltres no obliguem a ningú a fer res, el que sí que fem és motivar, no? I fer que prengui les decisions, sempre intentem impulsar, no? que facin coses, però és molt més fàcil en uns àmbits que en altres prendre decisions. És veritat que a nivell econòmic és el que dèiem, no? Que és més complex, el tema va molt, molt més enllà, no? On està el dret de la persona i a més el que li convé i el que no li convé. No? Però bueno. Bueno, jo des dels més petitons, una de les coses que treballem des de molt petits, sembla una tonteria, però és ajudar a triar, bueno, aprendre a triar, perquè de fet quan prens una decisió tries, no? I jo penso que són un perfil d'alumnes que els hi donem molt ja fet les coses, no? I una de les coses més importants que penso des de l'àmbit escolar és el tema de la tria, eh? Cada un al seu nivell, perquè no sé, al matí, a vegades amb nanos que tenen moltes dificultats és triar entre dos instruments, eh? Però la tria, que penso que ens avancem, no? En aquest perfil d'alumnes. Sí, precisament us ha fet una pregunta en aquest sentit, no? Perquè deia, ara ho deixava molt clar, no? Que l'autonomia, l'autodeterminació, diguéssim que és una dimensió fonamental per la qualitat de vida d'una persona, no? I de quina manera, com a professionals d'aquest àmbit, doncs, creieu que es pot promoure, no? I de quina manera es pot treballar, i ara tu mateixa ho deies, Anna, no? Tan fàcil com ensenyar a triar, que potser moltes vegades han crescut, no? Sense que mai se les hagi fet triar, i quan arriba el moment de que han de triar alguna cosa, diuen, no, que ara no sé com es... Bueno, una altra cosa que també penso que és important a l'hora de donar autonomia i prendre decisions és, que també ho treballem a l'escola, és tot el tema d'ajudar en l'autoimatge, no? Com qualsevol altra persona, amb quins punts som forts i amb quins punts som més febles, però vull dir que nosaltres ens posem els nostres mateixos d'exemple, no? Aquest seria un tema, perquè això ajuda a prendre unes decisions ajustades i el que deia abans la Glòria, no? A evitar frustracions n'hi haurà, perquè tenim molts límits que ja ens els posa la societat, no? Però com a mínim, el que tu tries s'ajusta a les teves possibilitats i a les teves capacitats, no? I jo penso que això és una altra feina que fem bastant des de l'escola.
d'aquesta sèrie. Després, per triar, ajudar a veure les potencialitats a nivell de preferències, de gustos. El que passa és que ja des de ben petits al món de la discapacitat hi ha moltes limitacions a nivell d'extraescolars, per exemple, no? Un alumne d'una escola ordinària té un ventall d'extraescolars que no se'ls acaba. Els nens de la nostra escola és difícil encabir-los en una activitat extraescolar depenent de la bona voluntat de cada professional, no? O temps de lleure, o tot el tipus d'activitats. Vull dir que és una tria, però sempre amb les limitacions que comporta el hàndicap de la discapacitat. Home, jo posant un exemple, no? Del que estava parlant del lleure, no? Que fins fa un temps enrere, no? Els donàvem com unes activitats, no? Dirigides a que, això és el que hi ha, vull dir, a partir d'aquí, no? En canvi, ara se'ls deixa triar, no? Vull dir que una mica el canvi de paradigma també ha vingut per part nostra, bueno, no, a veure, ells i elles són els que han de poder triar, què volen fer, per tant, se'ls hi pregunta amb qui volen anar de viatge, on volen anar, amb qui, si volen anar acompanyats o no. Llavors, a partir d'aquí, si nosaltres veiem que no és factible, evidentment se'ls pot anar acompanyant en una decisió de, no? O una altra, no? Però realment se'ls deixa triar amb tot. Tot i que estic d'acord que depèn dels nivells, clar, és això, no? Que et trobes amb unes dificultats amb unes altres. I també ens trobem dificultats a l'hora de... Això, de buscar... Barreres socials, no? Sí, barreres socials, o buscar, no? De manera inclusiva, perquè nosaltres busquem molt recursos dins la comunitat, no? I ens trobem moltes barreres, no? I moltes, no? Intentar, no? Fem un grup a part, no? Per què, no? Dins la comunitat, que hauria de ser... El nostre objectiu principal, no? I a partir d'aquí, doncs, això, poder decidir cadascú el que vol fer i amb qui, sobretot. Bueno, jo parlo del nivell de lleure, perquè ara mateix m'ha vingut al cap que és molt fàcil decidir en aquest àmbit, però bueno, que s'hauria d'aplicar a tots els àmbits, realment. M'encanta perquè m'aneu enllaçant amb la següent pregunta que us vull fer, ja us avanceu, i em va genial, no? Perquè justament us volia preguntar, no? Si com a professionals del sector esteu detectant aquest canvi de paradigma, no? I de models d'atenció que una mica han passat de tractar les persones amb discapacitat com a més objectes, no? De tractament o de protecció, no? A més, diguéssim, subjectes dels seus drets, no? I protagonistes realment, no? I també, si ho detecteu, i també... ja que hi esteu treballant, quins reptes us esteu trobant? I tu ara, Imma, ja me'n posava algun, però si us voleu explicar una mica més, endavant. Bueno, jo primer m'he espantat una mica amb això dels quasi 25 anys. I dic, sí. Però sí que és veritat que m'has portat als meus orígens que quan tu feies un pla d'atenció a la persona, tu feies el pla d'atenció i després li ensenyaves, no? Era com et reunies amb els familiars, el treballador social, el psicòleg, no? I llavors els hi presentaves. Ara no, ara és totalment al revés, no? S'ha com invertit. Amb la persona fas el seu pla d'atenció. No me mira. El Cristian me mira, però és així, no? El pla d'atenció es fa amb la persona, realment, no? I llavors a partir d'aquí ho treballes amb ells, però ell, o sigui, la persona és el principal i és qui decideix què és el que vol aconseguir en la seva vida, realment. Tu podràs anar guiant i acompanyant com creus, no?, també, i aportant la teva part professional, no?, però realment... Bueno, jo canvis, clar, jo vaig començar també amb adults i de fet vaig començar com a monitora d'un grup de lleure, també fa molts anys, tant com... Sí, però veig canvis, però no tants, però no tants, bueno, la meva sensació és que no tants, perquè, bueno, sobretot amb el sector de l'educació, això que deia, no? Les sortides, pues, és que està molt bé, vull dir, que jardineria, però no tots els nois els agrada fer jardineria com a cicle formatiu, i aquí no en tenim masses més, i en molts aspectes jo crec que encara, sobretot, clar, nosaltres encara no impliquem en el PI els alumnes perquè són petits, i amb alguns adolescents sí que ho fem, però... Jo no he notat molt. Bueno, ja, per exemple, entitats de lleure se n'han creat des de que jo, vull dir, s'han creat entitats de lleure, seguretat a FADIS, a PADIS, sobretot sempre, com sempre, les famílies agrupant-se i creant l'associació, que acaba siguent sempre l'inici de tot.
Però bueno, jo crec que encara hi ha molta feina, eh? Sí, moltíssima feina. Jo crec que sí. Vull dir, sí. Sí. En molts aspectes encara hi ha molta feina. Estem just a la meitat del temps i em va genial perquè volíem dedicar doncs, una primera meitat una mica a donar-vos veu a totes i posar una mica de context i ara anem a debatre. A més, ja he vist que anàveu per aquí xerrant també en Cristian quan parlava l'Imma anava dient no, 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 així que jo crec que és el moment ara de que ens interpel·lem una mica. També animo al públic que estem oberts a que si volguéssiu llançar alguna pregunta, doncs endavant. Sí que primer donaré la veu perquè per qui anàveu parlant, així que Cristian, a tu que t'he vist, si volguessis dir alguna cosa, no? Cap problema, oberts a que puguis comentar el que consideris, si no, per aquí ara també veia Glòria que anàveu comentant, no? No, que jo anava a dir que a nivell de les administracions és terrible. És terrible, estem abandonats. Nosaltres tot es fa per particulars, per associacions, per... Clar, sí, per fundacions, però clar, nosaltres quan ell va acabar aquí l'institut, que va fer l'ESO però no la va acabar, ens vam trobar com el... O sigui, sí. I ara què? Llavors vam tenir la sort de trobar aquesta fundació i allà va acabar l'ESO i bueno, dintre de les seves capacitats va fent i tal. Però clar, ell no tenia més... No tenies on escollir, o anaves per aquí o no anaves. I a més era un nen de 16 anys que havia d'anar sol a Barcelona de cop i volta cada dia. Clar, després ja vam veure que ell, bueno, ha anat sempre sense problemes, però la por tampoc no era només per si ell era capaç, sinó per què es podia trobar o què li podia passar o quines situacions es podien donar. Però bueno, d'opcions, pràcticament cap. I a nivell de subvencions i de tot això, zero. O sigui, per qui anem? Crec que si hi ha una conclusió, ja hi estem arribant precisament, és que sens dubte la llibertat de decisió està totalment influenciada, no?, pels recursos i en aquest cas per la falta de recursos que hi ha actualment, no?, per persones amb discapacitat. Si algú vol interpel·lar, si no obro el públic, no sé si algú volia. Núria. No? Jo admiro les entitats que, no?, o les escoles d'educació especial, les entitats grans, que esteu fent alguna cosa per aquestes persones i que a sobre teniu aquesta altra mirada, no?, de donar llibertat perquè decideixin. Però jo penso que la societat no està preparada per això, va d'esquenes això, ho viu d'una altra manera totalment diferent i per més lleis que posin dient que les persones no es poden incapacitar, que per més lleis que diguin que no hi pot haver una estabilització forçosa, que és un altre tema aquest, important, penso que no, les persones no s'ho creuen. Jo també tinc dues filles amb discapacitat, i m'he trobat una monitora de lleure que m'ha dit, mira, és que jo quan, que és una monada, jo vaig a cap de setmana amb les teves filles i amb altres infants, però infants no, adolescents, els meus amics, els meus propis amics, em diuen, amb qui vas a treballar avui amb una mofa? Que dius, o sigui, què estem fent, no? I després jo us volia preguntar, creieu que la societat s'agafa massa a la discapacitat i no a les capacitats de les persones. Jo penso que si des de petits penséssim en les capacitats de les persones, segurament tot seria diferent. Però si només ens anem a fixar en les discapacitats i en el que no poden fer, és el que al final no deixa avançar. Quan et fan un dictamen per anar a P3, et fixes en les discapacitats. No hi ha un acompanyament a la família, perquè et donen un dictamen, tu estàs vivint un procés de dol, d'una circumstància que et ve de cop, que no saps com entomar-la i el suport de la família és nul. Et trobes en un sistema educatiu que el que demana és exigència, et demana que exigeix aquella persona, aquella criatura petita, que faci que tiri endavant. I això segueix sent així al llarg del temps. Llavors hi ha una valoració de l'Evo que et diu, en funció de les seves discapacitats, on poden anar.
si poden anar a un centre especial de treball, un centre ocupacional, a una residència, vull dir, ningú els hi pregunta tu què vols fer a la vida o què t'agrada fer, que ja ho sabem que moltes vegades expressen somnis que no poden ser, perquè és un altre tema, no?, de la gestió emocional dels desitjos, però penso que no hi ha un... I amb això, no sé, no hi veig sortida, no? És una lluita, és un picar la paret, és a vegades veure debats com aquests, que són quatre i sempre som els que estem sensibilitzats en el tema i la resta doncs no fa l'esforç, o ni vol escoltar. La discapacitat és una paraula que fa por, que crea desconeixement i bueno, no sé, podria dir tantes coses que no sé què penseu, eh? Sí, crec que una mica has interpel·lat a tothom, tothom podria dir alguna cosa, no sé si potser primer Anna i Ima, perquè ha parlat també de tota la part, no?, més atenció professional i fer referència potser a una atenció a vegades més centrada en la discapacitat que no en la capacitat. Bueno, què voleu dir? Sí, no sé, realment és que tens tota la raó, és veritat, no. El que passa és que és el que et deia, el que us explicava una mica, que a vegades ens hem trobat això, no?, de fer un grup i trobar el problema de que no, perquè fem un grup a part perquè són persones amb discapacitat, i quan els hi hem dit no, és que el que volem és... Que i ens hem trobat problemes amb això, i estic totalment d'acord. Realment és trobar la capacitat de la persona. Si tu vols fer aquella activitat és perquè tens unes capacitats, no? Vull dir que no, realment, vull dir que i tens la capacitat de... i tens l'interès de fer-ho realment, no? Que un interès ja és una capacitat, no? Si tens l'interès és perquè tens algo que et mou a fer-ho, i realment ens hem trobat molts obstacles, i és veritat, tens raó, vull dir que... No sé. Sí. Bueno, jo penso, des de la mirada de l'escola, que ens hi fixem molt amb les capacitats, però és veritat que quan has de fer un tràmit, una valoració del CAT, un EVO, has de posar tot el negatiu, perquè si no... No? I dius, bueno, no? Perquè si no, no pots tirar endavant amb cap suport, no? I és una mica contradictori, això és veritat. I l'altre tema, és que no sé, és el que jo de vens, penso que hi ha molt camí per fer, no? Encara, se n'està fent, però hi ha molt camí per fer. Però bueno, mica en mica, alguna cosa hem anat avançant, jo crec. Hem anat avançant alguna cosa. Però, no sé, a veure, ara amb tot el tema... No, del decret d'inclusió, que bueno, que tindríem molt debat amb aquest tema, però vull dir que si també els alumnes van creixent amb alumnes amb discapacitat, no sé, a veure quin futur de joves ens espera, no? No ho sé. Però bueno, el que busquem tots també en el fons són iguals, eh? Això, vull dir, acabem volent relacionar-nos amb iguals. Això també és així. No ho sé, és que és un tema complex, sí. Cristian, Cristina, no sé si vosaltres també creieu que a vegades ens fixem tothom més en la discapacitat, no?, i en la dificultat, que no en totes les capacitats que sí que teniu o que tenen les persones. No sé si creieu també que... Que no entiendo bien eso que estás hablando. Creieu que a vegades les persones posen més atenció a les vostres dificultats i a la discapacitat en comptes de veure tot allò que sí que podeu fer? Eso depende de qué sitio, ¿no? Yo, por ejemplo, he estado en un taller de gente, ¿no?, aprendiendo el ordenador, ¿vale? Y ahí hay niveles diferentes, ¿no?, porque cada uno tiene lo suyo, ¿no? Y la monitora que nos lo ha hecho, yo me he sentido como desplazado, ¿no? O sea, sí que me ha atendido, pero me he sentido como... Le estás atendiendo más a él, porque a lo mejor lo necesitaba más a él, ¿no? Pero yo vengo aquí a que me enseñes y es una hora y entonces me frustré y no he ido más, ¿no? En cambio, llevo 4 días yendo al teatro de aquí de Cardedeu y me han dejado participar cuando he tenido que hablar, me han cortado, no me he sentido como en el otro lado, ¿no? Entonces... A lo mejor soy yo que lo veo así y me borro rápido, ¿no? Pero es como... Aquí me he sentido como más protegido y allí no. Y donde yo estoy ahora no hay gente discapacitada, ¿no?
Entonces, ¿qué es lo que pasa? ¿Que tengo que huir de la gente discapacitada? No, no. Yo quiero unirme a ellos, pero si luego veo que la persona que nos enseña es diferente, no hacia el trato, pues ya me corto, ¿no? No sé si querías decir eso, no sé. Está bien, está bien. Digas, Cristina. Bueno, yo quería comentar que cuando era, bueno, cuando tenía la edad esta de que te sacas la ESO y, bueno, cuando me saqué la ESO, y yo soy una chica que me gusta aprender cosas nuevas y me instalé en el grado medio y dije, bueno, voy a hacer un grado medio normal y, bueno, normal porque no hay para gente con discapacidad. Y quería aprender y yo vi que no era capaz, porque no hay un profesor que es particular para ti, es un profesor para toda la clase. Y no lo tuve que dejar porque no me sentía bien, porque no era capaz de asimilar 4 exámenes cada 2 semanas. Y mira... No sé si algú més s'ha sentit interpel·lat o interpel·lada amb la intervenció que havia fet la Núria des del públic, que volgués comentar alguna cosa. A veure, des de l'àmbit jurídic i la gent, quan estan les persones que han participat en la modificació del decret, tothom et diu que aquesta llei, perquè sigui realment efectiva, necessita molt suport i necessita molts mitjans que actualment no existeixen, ni pel procediment ni per la llibertat de la persona per exercir-la. Clar, això suposo que serà una tasca entre tots, de que la gent i que la societat comenci a fer un canvi de mentalitat, que serà difícil, perquè aquí també és una cosa que ha dit, la postura diferent entre els pares i els germans. Clar, l'exposició de motius de la llei espanyola, que ja ha modificat tot l'àmbit de la tutela, hi ha una frase que quan els pares la llegeixen, bueno, es posen horroritzats, que diu que fins i tot els pares potser no són les persones més adequades per ser les persones de suport del seu fill, perquè hi ha un excés de proteccionisme que evita que aquesta persona es pugui desenvolupar. Clar, aquí a Catalunya fins ara els pares podien anar al notari i decidir, quan jo no hi sigui, vull que el meu fill estigui sota la curatela o la protetela. Ara, perquè el Codi Civil encara no està modificat, hi haurà d'haver un projecte de llei que se publicarà com a molt d'aquí un any a l'entrada de la llei. Això previsiblement desapareixerà. Els pares no podran decidir pel futur del seu fill. Clar, això, en l'àmbit familiar, hi ha pares que no ho entenen, que consideren que abandonen el seu fill i dius, clar, és que la llei ara et permet anar tu mateix, anar al notari, i ser tu el que decideixes quines mesures necessites. I el jutge, el primer que ha de tenir en compte és qui vol aquella persona com a assistent, que pot ser que no siguin els seus pares. Clar, les famílies mateix ja està amb el primer problema, que hi ha un sentit de protecció, que això també és un dels canvis que s'haurà de fer, agradi o no agradi, perquè el sistema judicial passarà ben bé a última instància, pels casos més greus o que la persona no vulgui assumir una assistència i que els familiars considerin que sí. I clar, cada 3 anys la llei preveu que aquestes mesures, quan s'adoptin judicialment, s'han de revisar per veure si han funcionat, si són les correctes, si són necessaris continuar-les mantenint, o en algun cas, evidentment, potser s'hauran d'augmentar. Però clar, aquest mateix canvi social el tens moltes vegades amb les pròpies famílies, que quan dius no, és que el seu fill tindrà la màxima autonomia i vostè no serà el primer perquè necessita el fill desenvolupar-se, a vegades les mateixes famílies són els mateixos que tenen por. Yo te quiero preguntar dos cosas, ya que has hablado de eso. Una de ellas, yo por ejemplo tengo una sobrina que... Primero la tutela la tenía mi hermana y mi hermana no supo cuidar a su hija y se la dieron a mi padre y a los padres y a las tías de su marido, ¿vale? Se portó mal en casa y entonces mi padre tuvo que renunciar a mi sobrina. Entonces la han metido en un colegio de esos internos, ¿no? De que puede salir y entrar, ¿no? Pero está haciendo cosas que no son normales. Y el centro ese solo se ocupa de ven acá, ven aquí, duermes y te vas. Y todo el día fuera da igual, ¿no? Entonces, ¿qué futuro puede tener esa persona que ahora está solo en ese centro, ¿no? Que le dejan hacer lo que quiera hasta la mayoría de edad. El día que ya sea mayor de edad y se vaya con 40,
no aprenderá cómo podemos sujetar a esa persona ahora que es menor de edad. Es que la cuestión no es... La cuestión no es sujetar a las personas. Esto quizás sería una pregunta más para los psicólogos. Son estas medidas de soporte que se tienen que facilitar a la persona para que ella aprenda a ser responsable de su vida y saber qué le conviene con lo que conviene y aprender a escoger. Y por lo que deduzco, debe ser menor de edad. Sí, es menor de edad. Claro, está bajo una responsabilidad o de un instituto, del ente público o de un familiar. Esta persona es la que tiene que ser la que guíe su comportamiento y ayudarla a desarrollarse. A quien busca es a mí. Buscan al abuelo, porque no pueden buscar a mi hermana porque se está va perdida. Entonces buscan al abuelo. Sí, hi ha vegades que fins i tot la justícia no pot tampoc arribar a tot arreu, realment. Anaves a dir alguna cosa, Imma? Com a familiars, veia que dèieu, sentíeu que sí quan la Imma parlava que aquesta frase, no? Deia aquesta frase de potser a vegades fins i tot els pares no són la millor persona per ser, no?, el suport o la tutela. Esteu d'acord, en desacord? Bueno, evidentment tendim a sobreprotegir, sí. Això està clar. Però bueno, jo crec que una vegada més és qüestió de consensuar des d'un punt de vista més objectiu, des d'un professional i, no sé, amb la pròpia opinió nostra, que no sigui res tan definitiu com que nosaltres no siguem la millor opció ni tampoc anul·lar l'opció de que nosaltres supervisem. Depèn de cada cas també, perquè també depèn de les capacitats i de les discapacitats de la persona en qüestió. Si ell realment té una capacitat de decisió totalment conscient de les conseqüències del que decideixi, en fi, bueno, és super, super complicat això. No, jo poso que depèn de cada cas i de moltíssimes coses. Sí, jo volia dir que potser he donat peu amb la meva explicació d'abans del paper dels pares en relació als germans, de que a vegades els pares poden limitar, no? Jo no sabia que la llei deia que els pares no eren les persones més adequades en un moment determinat. Qui hagi de jutjar això, que no li passi res. Exacte. Que no li passi res perquè realment... atribuir a uns pares la incapacitat de, doncs, s'ha de demostrar molt ben demostrat, però és evident, fixeu-vos que la seva reacció ha sigut que sí, que sobreprotegim i els pares saben que quan sobreprotegeixen jo com que ho he sentit tantes vegades a la meva mare dir, és que jo sé que faig mal fet sobreprotegir i tal i qual, però dir això i després continuar sobreprotegint d'una manera impressionant, no? Però bueno, llavors la família, és que esclar, depèn de cada situació, de cada persona, no? Però poden haver-hi altres familiars, poden haver-hi altres persones en l'entorn, però en última instància, jo crec que el que ha dit la Núria, no es diu? La Núria, esclar, tu has posat un repte social impressionant i és que ha d'haver-hi bons professionals que puguin acompanyar a les famílies des del principi. Ella ha dit que no s'acompanya i segur que ella sap que hi ha gent que sí que ha estat acompanyada, perquè jo sé que hi ha hagut gent que ha pogut estar acompanyada. No? Clar, jo aquí estic fent trampa perquè jo, a part de ser germà d'una persona deficient, he treballat tota la meva vida, jo soc psicopedagog i he treballat amb EAPS i he tingut la sort de poder acompanyar moltíssimes famílies des del moment en què hem fet el dictamen fins que d'allò, no? Però el que tu dius és veritat, vull dir, falta molt. I per tant, falten professionals, falten recursos, però és que això va amb molts diners i aquest món no està pensat per aquestes coses. Aquí qui predomina, qui interessa més,
són altres qüestions que no és tant la persona. I per tant, però si trobéssim, si anés potenciant la generació de serveis que puguin treballar amb una manera, diguéssim, una miqueta més tranquil·la del que treballen ara, segurament moltes d'aquestes situacions podrien anar millorant i una miqueta, com deia l'Anna molt bé, doncs s'ha anat avançant, el que passa que evidentment queda moltíssim recorregut per fer. I evidentment el paper de la família és un paper que s'ha de pensar molt bé com se li dona cabuda, és a dir, no pot ser sí o no, o blanc o negre, sinó que ha d'haver-hi diferents situacions. I un altre matís que jo volia introduir també era que veig que els vostres casos són de joves o que tenen unes igual que les d'ells, que tenen unes potencialitats bastant evidents. Esclar, jo penso que amb aquest tipus de perfils és on hi ha més dificultats encara. És a dir, quan una persona està molt, molt afectada, que millor està, que no es pot ni moure, que no pot ni parlar, que no, etcètera, bueno, és que no hi ha més, vull dir, o la tens o no la tens, si no es mor, no? En canvi, persones a aquest nivell que tenen autonomia, que es poden bellugar, que poden fer un raonament, que es poden queixar, m'ha encantat quan la Cristina ha dit que jo tinc ganes de ser independiente, no? Jo no soy independiente del todo, o sea, tampoc lo soy, m'entens el que et vull dir? Però que amb aquest perfil de situacions, jo penso que la situació és molt complicada, perquè és que, a més, tenen la capacitat de posar en qüestió tot, m'entens? I la pròpia realitat del sistema que dona suport, que els hi dona suport, no? Bueno, hem d'anar tirant endavant, no sé què passarà. Però sembla que estem vivint ara una època en què costa ser optimista, en termes generals, costa. Hi ha motius per ser-ho, però hi ha molts motius per no ser-ho, veient el món com està, no? Obrint la tele i escoltant a la ràdio, la tele, el que es diu i què passa, costa ser optimista. Però bueno, som-hi. Parlava d'aquest instint, no?, a vegades de sobreprotecció, i tu, Glòria, abans feia referència, no?, que tu també estàs en un punt, potser que estàs molt més tranquil·la en relació al teu fill, perquè doncs, el veus amb autonomia i a més gaudeix d'uns suports i una atenció professional, no?, que ara és una mica el que el Manel deia, no?, que segurament això també et fa que el teu instint de protecció rebaixi, que molts cops potser aquest instint de protecció, a part de la part natural, no?, com a pares, també surt perquè el que veus és potser un desemparament, no?, i que si realment comptessin amb tots uns recursos, no?, que sabem que si nosaltres no el protegim i ha estat atès per molts serveis, segurament això també rebaixaria, no? I tant que sí, tant que sí. De totes maneres, com que també perds una mica el control, també pateixes, perquè has perdut el control, no? Vull dir que és una mica tot plegat un cercle una mica enviciat, no?, en aquest sentit d'estar patint constantment. Però bueno, jo estic molt, molt més tranquil·la, la família està molt més tranquil·la, les relacions han canviat. Ell és com un perpetu adolescent que no t'explica res perquè ara ja té la seva vida i llavors doncs, ja no fa falta que tu intervinguis, no? Però jo penso que és més, en el cas des del meu punt de vista, no? És el tipus de societat inclusiva que no existeix, no? Que tothom s'omple la boca, però que és mentida, perquè ells no poden fer una vida normalitzada, no poden. I en el cas d'ells, que tenen una deficiència que es poden valdre, que poden fer coses, que poden jugar a handball, que poden anar a treballar, que poden llegir un llibre, es nota encara més el rebuig, o noten encara més el rebuig que tenen en altres àmbits, no? Vull dir, no poden fer una vida integrada. I la societat, jo crec que ni ho intenta. Vull dir, si hi ha un problema a prop, va. Si el problema no és a prop, no existeix. No val la pena ni pensar-hi, no? Vull dir que com a societat ens falta moltíssim.
si algú més volgués dir alguna cosa, si no em torno a dirigir el públic, per si algú també tingués alguna pregunta, que fa estona que no us interpel·lava. En veig dues. Carlos, endavant. Estem en un nou paradigma, com estem dient, la nova llei que al final opta perquè les persones puguin decidir, però estic totalment d'acord que la societat no està preparada. Quan abans parlava de la Núria, me recordava d'un cas que em van explicar fa uns dies, del poble on jo visc, que un noi de 15 anys, que deia que hi ha dues coses a la seva vida que li encanten, una és el futbol i l'altra no me'n recordo. Doncs porta tota la seva vida jugant a futbol i l'altre dia li van dir que ja no podia continuar perquè era molt diferent dels altres. Això és terrible, o sigui, la societat no és gens inclusiva. Aleshores, però per una altra banda, jo crec que nosaltres com a famílies, les famílies, heu fet un paper molt important durant molts anys que vau deixar de fer a nivell de reclamar els drets dels vostres fills. Jo crec que ara estem en un moment que nosaltres hem de tornar a reclamar recursos necessaris dintre de la societat i amb els nostres governs perquè les persones, perquè al final sempre estem parlant de recursos econòmics i ara s'estan parlant d'uns pressupostos al govern català que ens diran que incrementen els diners per l'àmbit de drets socials d'un 20%, però la discapacitat, que és un sector molt minoritari, li arribaran molt pocs diners. Per tant, jo crec que ens hem de tornar a mobilitzar, perquè si no, entre professionals i familiars, i persones, perquè si no els recursos que necessitem, perquè al final una societat inclusiva, perquè tothom pugui arribar a fer allò que vol fer, al final el que necessita són recursos econòmics perquè necessita persones que l'acompanyin. El que deia l'Imma, si els jutjats, perquè un jutge pugui decidir realment a consciència el que necessita una persona de suports perquè tingui un assistent al seu costat que li ajudi a decidir, doncs això val molts diners. La justícia catalana i espanyola és incapaç de fer això, incapaç, però vamos, ni d'aquí 20 anys ho podrà fer, perquè no té recursos. Fem unes lleis, en aquest país estem acostumats a fer unes lleis que són impossibles de complir. Aleshores, que això no va enlloc. Perquè malgrat que els jutges s'empenyin, alguns jutges s'empenyin, els més joves, a fer aquestes coses ben fetes, no podran fer-ho. I aquesta és la realitat. Amb igual, o reclamem més recursos perquè les coses siguin possibles, perquè la inclusió sigui possible, o difícil més prou. Hem arribat fins aquí lluitant, no? i hem de seguir fent-ho. Si algú volgués dir alguna cosa en relació a això que deia. Evidentment que estem d'acord, perquè el més trist és que fan lleis que saben que són impossibles de complir i ells ho saben i nosaltres ni esperem que siguin capaços de complir-les. O sigui que realment és bastant penós. Sí, sí, d'acord. Sí, d'acord. Jo com a punt d'esperança et diria que demà és dijous, demà fa 15 dies estàvem davant del Parlament amb persones discapacitades, familiars i professionals reclamant i que la Dolors Sabater de la CUP va presentar una, no sé si una moció o una interpel·lació per tot el tema pressupostari de tot això que estaves plantejant. I demà, dijous, sembla que és a les 12:15, es torna a haver-hi una concentració davant del Parlament que s'ha demanat que hi vagi més gent, una mica amb la línia aquesta. I per qui ha d'anar? Perquè si la gent no ho reclamem, si ens quedem a casa, això no xuta, com deies, no? Està molt bé. Quan tu parles amb els polítics, tothom diu que sí, que tenen tota la raó del món, i tothom ho entén i a vegades es posen les mans al cap pensant però com és possible. Però el problema és que quan ens girem ja se n'obliden. A vegades no ens podem girar. O sigui, el tema és... I sobretot, clar, jo interpel·lo una mica més a les famílies. Les famílies
O sigui, als anys 70-80 va haver-hi un gran moviment social que va fer que es canviessin moltes coses. Que va haver-hi una llei com l'ISMI, que mai s'ha complert, però una llei superavançada al seu temps, gràcies a un moviment familiar important. Clar, després d'això, les famílies es van acomodar també, perquè hi havia uns serveis que tenien més o menys les persones, i ara estem, jo crec, en un moment amb una forma de pensar totalment diferent des de l'àmbit professional, que també està molt bé, però per poder-ho complir ens hem de mobilitzar. Aprofito també per dir que aquest divendres a les 12 també hi ha una concentració a la plaça Sant Jaume, en aquest cas per la reivindicació que hi ha aquest any a motiu del Dia Mundial de la Discapacitat, que són les llistes d'espera per accedir als serveis d'atenció. Així que ja que parlem de reivindicar-nos i de lluitar, animem a tothom a participar-hi. Sara, tenies una pregunta des del públic? Endavant. Sí, una miqueta... Jo soc la Sara, estic integrada també, i una pregunta també, que jo quan em vaig tutelar, jo vaig demanar que no la volia completa, perquè jo soc molt capaç de fer moltes coses, i me la vam donar completa, i ara em sento que quan demano diners, són els justos. Quan demano alguna cosa, no se l'espera, que hem de fer un tràmit i fins a aquest tràmit no tens això. I és com... I per què no pot ser ara? I per què una persona normal, bueno, com vosaltres, ara voleu diners i els traieu del banc. Jo tinc de demanar un permís a la tutela, i ells em diuen, no, doncs fins que no parlem els caps, no tens aquests diners. Em sento com frustrada. Sí, no? Fins a quin punt a la part judicial o burocràtica acaba limitant més que acompanyant. No sé si aquí potser professionals o l'Imma podria donar resposta. Jo vaig demanar només acompanyaments mèdics, perquè l'altre jo crec que m'ho digui a tirar. Vull dir que podia... Ja sóc capaç. A veure, fins ara quan es plantejaven els procediments de modificació de capacitat, doncs la persona podia demanar una cosa, la persona que havia instat el procediment al Ministeri Fiscal, els familiars, podia demanar doncs, una modificació total, una pressió total, parcial, i el jutge sempre tenia capacitat de decidir passant del que demanaven o volien les persones, depenent del resultat de totes les proves, si ell considerava que el que es demanava no era suficient i havia de ser una modificació total, feia una modificació total. Si considerava que es demanava una modificació total i havia de ser parcial, la feia parcial. Clar, a partir d'ara, les tuteles i curateles han desaparegut. Una persona major d'edat ja no pot estar ni amb tutela ni amb curatela. La llei també és allò que diem, aquelles previsions tan maques, estableix que en 3 anys s'han de revisar totes les sentències que estableixen tutela i curatela per adequar-les al nou sistema. Clar, l'avantatge que hi ha al nou sistema, teòricament, és que cada 3 anys es tornen a valorar els suports i de totes aquestes assistències, o com per exemple el cas de la teva sentència que estableix una modificació total, quan es faci la revisió es tornarà a valorar si era necessari aquella modificació total o pot ser parcial i en quins àmbits. Si els jutjats seran capaços de revisar totes les sentències dictades fins ara en 3 anys, això serà una altra història. Jo sé que és veritat que em vaig enterar d'això, que hi havia com que podíeu revisar la discapacitat i modificar-la, i jo d'alguna manera ho he demanat a la Fundació, però com que no m'han fet molt de cas. Aquí estem. I parlant d'una altra cosa també, a l'hora de sentir-nos, a l'hora de... Jo quan he fet una entrevista o alguna cosa, sí que és veritat que jo també m'he sentit que la gent no és capaç de veure que tu ets capaç.
de moltes vegades de sentar-me a fer una entrevista i que no et doni el... Vinga, va, pues, et deixem fer una prova o... o en un altre moment no són capaços molta gent de donar veure a la gent amb discapacitat que som capaços de molt, de moltes coses, que som molt capaços i molt més d'ells, que segurament no sabem fregir no sé què i nosaltres sí, o nosaltres sabem fer ja, ser jardinet i plantar euros i ells ni saben fer això. I saben moltes més coses que ells. Llavors, si no fan veure i omplen aquells ulls més amplis, doncs com que no arribarem a enlloc. Clar que sí. No sé si Cristian i Cristina també us afegiu a el que diu la Sa. Queda poquet temps i a mi sí que m'agradaria acabar com amb un últim torn, ja que avui tenim doncs, persones aquí, persones que ens estan veient des de casa i que estem parlant de futur i de societat, no? Que cadascú de vosaltres pugui interpel·lar, no? I pugui dir què creieu, no? Que com a societat podem fer perquè tota aquesta realitat que hem exposat aquí ara, que per algunes parts va millorant, però que de moment no és gaire bona, no? I no ens dona molt peu a l'optimisme, no? Què hem de fer com a societat, no? Per poder millorar i dir, poseu-nos deures, no? Una mica, què hem de fer a partir d'avui? Manel, comencem per tu. És molt difícil aquesta la resposta en aquesta pregunta, perquè com a societat, és que jo no sé què és això de la societat, o si ho sé, em poso a tremolar, m'entens? No sé, jo, mira, tiraré per una vessant potser més política. Jo penso que s'ha de revisar totalment, com en última instància, qui ha d'anar marcant les pautes de tot aquest tipus de situacions, abans que els professionals, siguin de l'àmbit que siguin, són la gent que pensa com quin model social ha de tenir. Jo crec que ha de canviar l'estructura de la representació política que tenim, perquè els polítics avui dia no porten en els llocs del seu àmbit les preocupacions de la gent. Porten el que els marca el seu partit, el seu interès, etc, etc. Sigui el que sigui, m'és igual. Per tant, jo penso que una cosa molt important que ens hauríem de posar al cap és de que, independentment de que és cert que hem de reivindicar i hem de fer arribar les nostres coses a la gent, però hem de tenir interlocutors. I si no tenim interlocutors vàlids, això no funciona. Per tant, jo penso que hi ha d'haver un canvi molt important en aquest sentit. I fins que no tinguem interlocutors que puguin planificar l'organització comunitària, no anem massa bé, no? I hem d'apretar perquè això sigui així. Pregunta difícil, resposta que entenc que també és complexa, eh? Sí, la resposta no és gens fàcil, no ho és gens fàcil, perquè jo no veig que la societat vagi a canviar res. Va perpetuant coses i cada cop pitjors, no ho veig. I per tant, en aquest sentit, no sóc gaire optimista jo. No sóc gaire optimista, no. Potser ell té molta raó en dir, no, anem a buscar altre tipus d'interlocució que permeti, però són tants àmbits que s'haurien de canviar, que no sóc gaire optimista. Bueno, jo... Penso que sobretot necessitem recursos i que s'han de generar i s'han de buscar i evidentment hem de lluitar, com bé diu ell, per aconseguir-los, però també és veritat que nosaltres, per exemple, quan el nostre fill era petit, aquí tant a l'escola com a l'institut, bueno, la Dolors Sala ha sigut una gran ajuda moltes vegades per nosaltres. El nostre fill tenia balladora a classe i moltes coses que altres mares i pares que d'aquests últims anys no han tingut.
O sigui que no només que falten recursos, sinó que s'estan perdent els que hi havia. I això és el que jo penso que s'hauria de lluitar per no perdre els recursos que ja teníem i, a més, evidentment, guanyar molts més que es necessiten. Sí, però com es fa això? És demanar, jo demano. Sí. I jo crec que també potenciar el que deia, potenciar la capacitat de cadascú. I són persones, o sigui, tan vàlides com és el que deia ella, no? O sigui, ja se planta una llavor i hi ha gent que no sap, no? O sigui, jo crec que aprofitar, jo tinc les meves discapacitats també, sí. I tinc potser alguna capacitat. Jo crec que és bàsicament això, i una vegada més es demostra que aquí hi ha dues línies, una que és l'administració i una altra que són les persones. I una vegada més, les persones sempre van per davant de l'administració. Fundacions que ajuden, que com ho dèieu vosaltres, que fan assemblees en les quals els nanos decideixen quines activitats faran cada cap de setmana, professionals que s'entreguen, i sempre darrere l'administració. Llavors, ho tenim molt malament. Cristina, Cristian, quins deures ens poseu? Què hem de fer per millorar? Què hem de fer per millorar la realitat de les persones amb discapacitat, per millorar que cada cop hi hagi més llibertat per poder decidir? Què podríem fer? Poseu-nos deures. Pues yo creo que basta ya de ponernos la etiqueta y que la gente que nos tiene que ayudar que se la pongan ellos. Basta ya de yo tener una etiqueta, ¿no? De ser del discapacitado, que la persona que me tenga que ayudar que se ponga esa etiqueta a él, ¿no? Basta ya, ¿no? Yo creo que hasta aquí ya, ¿no? De yo tener que demostrar cosas y ellos no. No, vamos a cambiar los papeles ya, ¿no? Yo creo que es eso, ¿no? Jo crec que, a part de... Jo crec que confiança. Si la persona que és el tutor legal o el treballador, d'igual, si confia en tu, val? I, però també jo, per exemple, soc sincera a l'hora de parlar amb ella, a mi jo tinc més avantatge. I jo crec que, sobretot, confiança. Només... Imma, la justícia té molts deures. Tu quins ens poses? A veure, tenim una llei nova. Canvia totalment la manera de fer que s'ha fet fins ara. Aplicar-la des de part de la justícia és l'únic que es pot fer. No tan sols els jutges, sinó també els operadors jurídics que intervenen. Els advocats quan fan les modificacions, fins ara feien les modificacions de capacitat, a potenciar la via civil d'anar a la notaria i exercir els drets. Clar, i tot el que permet la llei, exigir que es compleixi. Evidentment, els recursos, la possibilitat de canviar els interlocutors polítics i que del començament, això ja no m'atreveixo a demanar-ho. Vull dir, des de la justícia és el que tenim. Tenim la llei i l'hem d'aplicar i exigir que es compleixi. I potser a partir de la modificació legal la societat també haurà d'anar acceptant, perquè hi ha coses que no seran com abans ja i que s'hauran d'acceptar. I potser serà una manera de que hi comenci a haver un gir amb el plantejament. Clar, estem en un començament i no sabem com evolucionarà. Siguem optimistes. Imma, Anna, durant la conversa ha anat sortint, no?, que les professionals sou essencials i teniu gran poder, no?, perquè tot això vagi canviant, però quins deures poseu vosaltres? És que m'ha fet rumiar molt la Sara quan ha dit allò de la cuina. Realment té unes capacitats que jo no tinc a la cuina, soc de fasta, o sigui que realment el dia que no hagi d'anar a trucar a la porta a una entitat perquè una persona pugui anar a fer una activitat, sinó que ella pugui anar i no passi res, el que deia el Cristian, és que basta ja d'etiquetes. No sé, jo no sé com hem de fer per sensibilitzar aquesta societat, que realment és que és molt important, perquè ens trobem amb moltes barreres amb això, eh? Estic parlant en tema d'activitats, però és que estic parlant, bueno, en qualsevol tema, jo crec que hem d'anar a picar portes, que no hauria de ser, que no hauria d'anar a sensibilitzar, sinó que hauríem d'estar ja sensibilitzats, no, amb el tema, vull dir que no passa res, realment, no? I això, no? Que una mica, no sé quins deures hem de posar-nos, però jo crec que ha de ser a nivell global, vull dir, no sé.
a part dels recursos, que són escassos, això està clar. Bueno, jo no sé, jo trobo que, per exemple, a Vies Belllloc, a Cardedeu, són visibles, però, per exemple, des de l'escola, jo crec que ens hem de fer més visibles, perquè tenim un tipus de col·lectiu que no és visible, i la gent ha de normalitzar, veure segons quines persones en diferents entorns, i això crec que encara no passa. I mobilitzar-nos, com diu el Carlos, també. Doncs hem intentat posar una mica de testimonis, de llum, d'explicacions, no? Per fer visible precisament, no? aquesta realitat. Érem uns quants aquí i realment és un tema que dona per aprofundir-hi molt. Nosaltres hem volgut portar doncs, moltes veus diferents i bueno, en aquesta estoneta doncs, hem arribat fins on hem arribat i jo crec que també us vull donar l'enhorabona, no? Perquè realment crec que ja heu aportat molt valor a aquesta xerrada. A mi com a reflexió final, no? Una que em venia a partir de tot el que dèieu i llanço la pregunta, no? És on està realment la discapacitat? Qui la té? Perquè les persones potser tenen dificultats, però és que és la societat qui les discapacita, no? Finalment. Llavors quedem-nos potser amb aquesta pregunta, no? Aquesta reflexió i a partir d'aquí cada dia sí que és veritat i ha quedat molt clar durant tota la xerrada que bueno, potser estem remant una mica contracorrent i davant de moltes barreres i de moltes dificultats, però que aquí estem remant i que, com deies tu, Anna, doncs a poc a poc, petites coses potser anem aconseguint i un any més és el Dia Mundial de la Discapacitat i és un bon moment per reivindicar-nos, però no només aquest, sinó que cada dia i creiem que cada cop serem més persones les que hi serem, perquè a mi m'agrada sempre ser optimista i vull acabar amb l'optimisme, així que jo crec que a poc a les escoles, en molts espais, es va veient més sensibilització i segurament molt lentament, però anirem avançant. Així que jo crec que ja seria el moment d'acomiadar-nos i donar moltes gràcies doncs, a tothom que ha estat aquí amb nosaltres, a la sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu, a l'Ajuntament de Cardedeu per col·laborar amb nosaltres, a Ràdio Televisió Cardedeu per posar-nos també facilitats per arribar a moltes més persones que ens estan veient des de casa, a aquestes persones per estar a casa també connectades i veient-nos, i a totes les persones que esteu implicades, no?, en la lluita i que aquí estem i que seguirem. Moltes gràcies.